Bueno, quan prengui la decisió d'emigrar, la meva mare viu aquí, a Catalunya. Llavors, vingui cap aquí. He vingut a viure a Castelldefels per a viure amb la meva parella i perquè m'agrada viure a prop del mar. Jo vaig venir a viure a Castelldefels per amor i per estudis. He vingut a viure a Castelldefels perquè és un poble molt bonic, molt tranquil. Tinc amics aquí i he vingut de Badalona a Castelldefels, que m'agrada més. Per famílies amb nens està molt convenient. Per això. Perquè el meu xicot viu a Castelldefels i jo vaig venir a viure aquí amb ell. Bé, jo no visc a Castelldefels i treballo. Ah, sí? Sí, jo visc a Begues. Jo vaig començar a treballar a Gavà i al cap de 20 anys vaig decidir plantejar-me de fer un canvi. Va sortir l'oportunitat de venir aquí a Castelldefels i he vingut. Al començament estava molt bé a Gavà i a Castelldefels no m'agradava gaire. No? No, perquè el trobava molt pijo. No sé per què manies, I ara no, estic molt bé, molt gust. Vaig venir a viure a Castelldefels perquè jo des que tenia 2 anys venia de vacances aquí a Castelldefels. Teníem un pis i m'agradava molt anar a la platja, m'agradava el sol, jugar amb els nens al carrer. Dic al carrer perquè era molt estrany per a mi estar jugant al carrer fins molt tard. En el meu país això no existia. I com des de petita era la meva somni, venir a Castelldefels a viure, ho vaig fer realitat fa 15 anys. L'Alfaita. El meu lloc de treball era Bilbao, però sempre he treballat en l'exterior, manteniment i garantia dels trens. He viatjat a Madrid, Saragossa, València, Beasain. Al final va arribar a Barcelona. Es va agradar molt el clima, la gent, i vaig demanar a la meva empresa el trasllat. Vaig vendre el pis de Barakaldo i tota la família vam a viure a Castelldefels. D'això fa 15 anys. He vingut a viure a Castelldefels per motiu de treball del meu marit. Per amor. Vaig conèixer el meu marit i el meu marit vivia a Castelldefels. Quan arribé a Barcelona vaig viure a Viladecans, però després vivíem a Castelldefels perquè la meva sogra vivia aquí i quan vaig néixer la meva filla, la meva sogra ens ajudava amb la nena. Jo no viu a Castelldefels. Jo viu en Barcelona, però treballo a Castelldefels.